la troca en ese tema, pero que si no, tendrían que dirlos, como me toca hacerlo ya ahora, les vitacha la cara y a eso sé que no le agrada. Muchas gracias. ¿Algún comentario más, señor Batalla? Celebro la unidad que hay entre todos. Ya está, gracias. Señor Moliner. Bé, gràcies. No pensava que anava a saltar que l'hagués que tant en tan vehement com és vostè, perquè ja fa temps que està callet, però sabeu que ja sabeu que quan li toca amb el partit li cou i li fa mal i té que sortir a defensar. Ja ho sabem que s'ha convertit una miqueta en l'apagafocs i llavors li toca. Bé. Me fa gràcia que me digui que nosaltres políticament no tenim que ficar-nos en contra, com que no, més que ningú. Nosaltres des del primer moment estem en contra políticament. Instem, de tot, del Castor, del Franklin, tot això que vostès no se van posicionar fins que des de València van dir que ho tenien que fer, però nosaltres del primer moment ho hem fet, sempre hem estat en contra des que se destruís el nostre territori. Vostès potser hasta que des de no li ve de València, no, nosaltres sí, des del primer moment. Me diu que és prevaricar, prevaricar m'ho diu vostè. No, vostè no prevarica, però li puc parlar de Castor, Gürtel, de Correa, doncs no hi ha coses per prevaricar, i encara no estan a la presó, doncs no hi ha coses ni més del PP que estan prevaricant i estan per aquí. Me diu a mi que perquè jo me posiciono en contra estic prevaricant, no senyor Lluís, s'està equivocant molt, però molt. Vostè parla, la cantinela, taca, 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 i m'ho estic el tema. A València estic partit, al menys és quatripartit. Ah, no, a mi altre poble serà cinquepartit, perquè vostès el que volen és que tot és contra mi. A mi jo, el que va a l'autopista contra la direcció és el que va al revés. Pot ser, però no vull discutir més. Ara si vostè me tornarà a dir tot el que tinc que dir-me, però bueno, ja sap que me dona exactament igual la seva opinió. A mi m'interessa l'opinió de la ciutadania i la del meu partit, el que vostè me digui. Evidentment, ni apaga focs, vull dir, simplement vostè a mi me diu apaga focs, quan vostè no és més el que fa de malo del bueno de la pel·lícula, que és el senyor que té al costat. Vull dir, no mos enganyem, aquí cada un té que assumir el paper que assumís i cada un assumir el paper. I com a portaveu municipal, doncs n'hi ha que fer el paper que n'hi ha que fer com a portaveu municipal, com faria o hauria de fer qualsevol portaveu municipal. En això coincidirem. Mire, jo no estic dient-li res que no sigui veritat. Vostè, possiblement, continua sense entendre res del que passa en les Corts Valencianes. No per res, perquè el que estic dient-li és, si l'Ajuntament de Vinaròs obri una declaració d'impacte ambiental, el polític, i en aquest cas és el que va demanava compromís en la proposició de llei del 2 d'abril, el polític el que no pot fer és dir si aquesta declaració d'impacte ambiental és positiva o negativa. Qui ho han de dir és els tècnics en base a la legislació vigent. La postura política del Partit Popular des de molt antes de compromís, des de desembre del 2010, és no a les prospeccions petrolíferes a Columbretes. Aquesta és la postura política del Partit Popular. La postura política de compromís és una altra, és embolicar la troca, és aparèixer de salvadors després de no haver fet res durant 3 anys. I això és el que no anem a permetre nosaltres. Votació. Vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar? S'aprova per unanimitat la moció presentada pels grups de l'Ajuntament.